Bé, bona tarda a tots i totes. Després de tot el que ja s'ha anat comentant durant aquests dies en relació al dret a l'habitatge i en relació a moltes de les qüestions relacionades amb aquest dret, que és tan complexa com apassionant, doncs ara ens toca parlar de com garantir el bon ús dels habitatges. Clar, per assolir el bon ús dels habitatges primer hem de passar moltes coses, no? entre les quals avui en parlarem. Hi ha una part que va relacionada amb, en relació al profund coneixement del parc existent. No podem valorar quines accions hem d'implementar sense conèixer allò que ja hi ha construït. Tant des del punt de vista dels habitatges lliures, com dels habitatges protegits, com de la seva qualitat i de les seves condicions d'ús. Per altra banda, l'establiment de mesures pel manteniment, la conservació i la rehabilitació dels habitatges. Un té la sensació que la rehabilitació és l'eterna promesa de les polítiques d'habitatge. I després un altre component, que és l'escala de barri, no? Com intervenir aquesta escala de barri per garantir la cohesió social dels pobles i de les ciutats dels nostres entorns. La combinació adequada de totes aquestes accions és la que pot ajudar a donar respostes a les necessitats de cada circumstància específica, tenint en compte segurament que no hi ha dos llars iguals, tampoc hi ha dos comunitats de propietaris o propietàries iguals i tampoc hi ha dos barris iguals. Amb la qual cosa, cada escala, cada aproximació és necessàriament diferent en el sentit de que les persones són totes diferents. I al final les polítiques d'habitatge van adreçades a això, no? A les persones. Tot seguit farem un repàs de bones pràctiques de foment de la qualitat dels habitatges i del seu ús als municipis de Barcelona i de Santa Coloma de Gramenet. Així que, amb la finalitat de compartir les seves experiències en polítiques innovadores en matèria d'habitatge dintre d'aquest concret espai del bon ús, ens acompanyen avui la Fontsanta Alcalà, directora del Departament de Disciplina d'Habitatge de l'Institut Municipal d'Habitatge de Barcelona, que ens parlarà dels mecanismes de control precisament d'aquest bon ús dels habitatges en el municipi de Barcelona i de les estratègies o instruments implementats i estudiats, com són els cens d'habitatges buits, el control del parc d'habitatges protegits i les utilitzacions anòmales d'aquests habitatges. Després ens acompanya la Núria Pedrals, arquitecta, actual presidenta de l'Agrupació d'Arquitectes per la Sostenibilitat del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, que ens exposarà els principals resultats de les convocatòries del Consorci de l'Habitatge de Barcelona respecte a la rehabilitació dels darrers anys i també de la convocatòria d'enguany. I també ens explicarà què és obra, que és una cosa també bastant interessant. Després el Joan Manuel González, cap del Servei de Rehabilitació i Regeneració Urbana de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, ens explicarà el pla de rehabilitació de Santa Coloma Renovem els barris, això entre cometes, no? és el d'això. Com a exemple, entre altres coses, clar, quan un coneix la llei del dret de l'habitatge i veu el potencial que té, hi ha moltes parts de la llei que han quedat com toves o fluixes en la seva implementació. I en canvi, Santa Coloma doncs s'ha atrevit a fer la delimitació d'àrees de conservació i rehabilitació, amb la qual és una gran notícia que aquesta part de la llei, que ha quedat com molt en allà, però perquè té un potencial molt important, i Santa Coloma ens explicarà un bon exemple de com ho heu fet. Res més, senzillament passo la paraula a la Fontsanta Alcalà. Molt bé. Bona tarda. Moltes gràcies a tots els que heu tingut el valor de quedar-vos aquí ja el dijous a la tarda, a ultimíssima hora, i sense haver-hi xocolatada. Per tant, d'antuvi us dono les gràcies. Bé, jo us he de dir que estic realment molt, molt contenta de parlar aquesta tarda aquí per dues raons. Una és que realment parlar de disciplina d'habitatge fins ara crec que és la primera vegada que es parla en un fòrum amb un cert ressò, diguem-ne, forani, no? de fora de la ciutat i de més, perquè en principi sempre la disciplina d'habitatge, com sabeu, ha estat supeditada, quan no directament relegada, per el que ha sigut en si sempre l'aspecte més desenvolupat, que ha sigut la disciplina urbanística.
Per tant, podem dir que ha sigut doncs, aquest consistori, durant aquest mandat, que ha decidit doncs, prestar una especial atenció a tot el que és la disciplina en si per al control del bon ús de l'habitatge. Per això vull dir que repeteixo que estic molt contenta de parlar concretament de disciplina d'habitatge. Una altra raó també és que, com ha dit el Pep, i jo l'ho anava a dir però se m'ha davantat una mica, considero que la llei per dret a l'habitatge que es va aprovar en el 2017 era una llei, 2007, era una llei absolutament, el 17 ha fet els 10 anys, sí. Era una llei absolutament revolucionària vam haver d'esperar molt de temps després per la ILP, com sabeu, de la PAC i de més, per tenir una llei tan revolucionària, tan novedosa. I és una llei que jo sempre dic que ha sigut la millor llei possible en el seu moment, la llei més estudiada, la llei més copiada, només cal veure al nostre voltant, i la llei menys aplicada a casa nostra. Aquestes coses passen, no? Llavors, per fi, ha hagut de passar això, que passin els 10 anys, que jo crec que realment estem començant a aplicar la llei en tota la seva extensió, que posteriorment ha tingut, òbviament, ja dic, amb la llei de la PAC i després posteriorment a la llei 4 del 2016, una complementació bastant important, però podrem tenir ara bons mecanismes per garantir i també per controlar el bon ús de l'habitatge. Bé, em sembla que és el Ricard Fernández que ha dit aquest matí aquí que algun redactor d'Esquerres va introduir a la Constitució espanyola a l'article 33.2 que d'alguna manera supeditava la propietat a la seva funció social. I que ningú no se'n va donar compte i que va passar, que era el moment adequat. Jo crec que també la llei per dret a l'habitatge es va aprovar en el seu moment adequat i també crec que hagués sigut bastant difícil aprovar-la en un altre moment. Què fa la llei per dret a l'habitatge de moment i que fins a aquell moment llavors no s'havia fet tampoc? Era, així com la Constitució determinava aquesta supeditació del dret de propietat a la seva funció social, la llei per dret a l'habitatge és la primera que diu però és que a més ja dic en quines circumstàncies hi ha un incompliment d'aquesta funció social. I és aquí quan estableix que els propietaris incompleixen el deure de conservació i rehabilitació, hi ha un incompliment, disculpeu, del deure de la funció social de la propietat si s'incompleix el deure de conservació i rehabilitació, sempre que hi hagi un risc, l'habitatge o edifici que estiguin desocupats de manera permanent i justificada per un termini de 2 anys, jo aquí he afegit que l'ocupació d'aquests habitatges sense títol habilitant i la transmissió de la seva titularitat no alterin la situació d'incompliment de la funció social, però en realitat això és nou, això ho acaba d'introduir ara el Real Decret Llei 5 del 2019, de 5 de març, que és una cosa molt interessant i molt important per el que després comentarem. Que l'habitatge estigui sobreocupat i bé que no es destini un habitatge en protecció oficial a residència habitual i permanent. Com veieu, aquí ja la nostra llei per dret a l'habitatge parla dels casos concrets. Què s'ha fet també per garantir el control, perquè la meva part és el control, el foment i demés, suposo que ho parlaran aquí els companys, foment de la rehabilitació, etcètera. Jo parlo des del punt de vista de la disciplina i del control. Bé, per una banda, s'havia de veure, perquè estem parlant del 2015, què passava amb tots els habitatges que estaven buits i eren propietat de les entitats financeres. Llavors, amb aquesta finalitat es va començar un programa d'inspecció el 2016 per determinar això, quin parc efectiu havia d'habitatges en mans de les entitats financeres i desocupats. Aquest programa ha inspeccionat fins al moment 1.243 habitatges. Però ara bé, què ens varen trobar? Ens varen trobar en la dificultat de
que la llei per dret a l'habitatge determinava que un habitatge buit ha de ser-ho de manera permanent durant el termini de 2 anys, i molts d'aquests habitatges que estaven en mans de les entitats financeres havien tingut lleugeres temporades d'ocupació i era realment impossible arribar a sancionar, o molt difícil, impossible no, perquè alguns s'han sancionat, després també ho comentarem, però era molt difícil arribar a aprovar aquest període de desocupació ininterrompida de 2 anys. Què ens trobàvem al principi? Si veieu aquí, quan vam començar el 2016, jo no veu nada, però bueno, és que no sé bé. Quan vàrem començar el 2016, ens trobàvem que havia un 59% dels habitatges ocupats, dels habitatges en mans de les entitats financeres que estaven ocupats, i 8, un 47%. El 2017 va pujar al 78% els que estaven ocupats i de 8, un 22%. El 2018, un 73%, i ara el 2019 sembla que hi ha hagut una lleugera baixada i estem en el 71%. A més de que els habitatges estaven ocupats, que d'altra banda he de dir que no està malament, perquè si els habitatges estaven ocupats per persones i eren per persones que ho necessitaven, i les entitats financeres, jo crec que feien un determinat càlcul i deien, bueno, si no fem fora aquestes persones, pues tampoc no ens multaran per tenir-lo desocupat. Bueno, a la qual cosa, vull dir que en un determinat moment no ha anat tampoc tan malament no sancionar perquè els habitatges estaven ocupats en famílies vulnerables. Això és el que diguem una mica el resum de la situació. Però sí que vol dir que, clar, que el programa per sancionar a les entitats financeres ha estat realment difícil per aquesta circumstància. Després, una altra qüestió era que els habitatges que sí que estaven realment buits però no ocupats, hi han hagut transmissions ràpides, com sabeu, després hi ha hagut també convenis de cessió a l'Ajuntament, a la Generalitat, etcètera, etcètera, que això està bé, però com si diguéssim també els retreien d'aquesta possibilitat de sanció. Dit això, com moltes vegades la qüestió no tant és sancionar, sinó controlar i que sapiguessin que hi havia un cert control sobre aquest parc en mans d'entitats financeres, pues, si ho mirem tot des d'un punt de vista global, tampoc no ha funcionat tan malament aquest control. Després, un altre programa sistemàtic que s'ha portat a terme per part de l'Ajuntament de Barcelona en aquest mandat ha sigut el programa del control de l'ús dels habitatges a protecció oficial promoguts en venda i en qualificació vigent. Per què? Perquè dels habitatges promoguts en venda, en diners públics, en subvencions moltes vegades, en préstecs qualificats, normalment i històricament l'administració s'ha oblidat d'ells. És a dir, bueno, ja estan les persones, estan visquent, ja l'han transmès i a partir d'aquí pues, cada un que faci l'ús que li sembli oportú. No és que no funcionés un determinat control o disciplina, però que era més aviat a requeriment o denúncia i no per un control sistemàtic de realment com estan complint els ocupants amb el seu règim jurídic. Llavors, a l'Ajuntament de Barcelona sí que ha establert un programa per tal de inspeccionar i verificar que els 16.000 habitatges que queden en la ciutat en qualificació vigent s'estiguin utilitzant per l'ús que van ser promoguts, que és per destinar-los a residència habitual i permanent de les persones que tenen el dret. ¿Vale? Llavors, hem inspeccionat des de l'inici del programa del 2017 2.091 habitatges amb el següent resultat, que us diré. Això senzillament és un quadre únicament per recordar que la llei per dret a l'habitatge estipula dues situacions considerades com infraccions molt greus i que poden estar sancionades fins a 900.000 euros. Una d'elles és no destinar l'habitatge a residència habitual i permanent, al propietari de l'habitatge de protecció oficial, i una altra, transmetre, llogar o cedir l'ús de l'habitatge
sense l'autorització de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya o a persones que no compleixen els requisits. Ull, perquè això, clar, la gent no és conscient moltes vegades de la importància d'aquestes sancions, no? Llavors, del 2.091 habitatges que portem ara ja inspeccionats, dels 16.000 totals de la ciutat en qualificació vigent, no cal que us digui que aquestes inspeccions l'hem de fer bastant ràpides o el més ràpidament possibles perquè les qualificacions dels habitatges se van acabant rapidíssimament. Vam tenir al començament, en realitat vam començar amb 19.000 habitatges qualificats a la ciutat i en 2 anys van baixar 3.000, perquè òbviament va pel termini de qualificació, no? Dels 2.091 que varen inspeccionar, no hi ha un percentatge molt alt amb anomalies. Amb anomalies vam tenir d'aquests 266 sense anomalies, és a dir, 1.218 que la gent fa un ús absolutament correcte i normal, no comprovat 580, que no vol dir que s'ha de tornar a passar per algun motiu, nuls 3 i pendents 25. Total, podem dir que en aquest moment, amb un percentatge ja bastant respectable d'habitatges inspeccionat, el 59% està fent un ús absolutament correcte i amb anomalies trobem un 13%. Quines són les anomalies que detectem? Pues detectem que bàsicament, i el més normal, és que l'habitatge estigui arrendat sense l'autorització de l'Agència Catalana de l'Habitatge i, a més, i moltes vegades, amb un preu superior al normal. Llavors, aquí sí que estem obrint bastants expedients sancionadors. D'acord? Després hi ha una quantitat mínima, que no arriba al 3%, de que utilitzen l'habitatge però amb altres usos que no són el d'habitatge, que poden ser despatxos o altres consideracions. Bé, doncs, aquest és el programa referent a la protecció oficial i després també ha portat a terme durant aquest mandat a l'Ajuntament de Barcelona el cens d'habitatges buits propietats de particulars. Aquest cens és bastant interessant per diversos motius, uns que nosaltres sapiguem no s'ha fet mai una cosa semblant. Després, aquí ja no parlem d'entitats financeres, tot i que sí que estan inclosos, en algun punt, òbviament, quan es fa un cens es troben també d'entitats financeres, sinó perquè afecta ja els particulars, diguem-ne. Això és un cens d'habitatges buits de particulars, que no està fet ni molt menys amb la intenció de sancionar, sinó que està fet amb la intenció de conèixer realment com està el parc d'habitatges buits a Barcelona. Per què? Perquè tots recordareu, molts de vosaltres aquí sou professionals i coneixeu el tema de l'habitatge molt millor que jo o que molta gent, que varen començar amb la xifra màgica de que a Barcelona podien haver-hi fins a 80.000 habitatges buits. Clar, 80.000 habitatges buits d'un parc de 825.000, que és els que comptem actualment, és un 10%, és un percentatge molt alt, no? Hi havia aquesta xifra. El que passa que jo crec que mai no va arribar a ser aquesta xifra, que potser que era alta, però no era tanta. Llavors, quina metodologia s'ha seguit per fer aquest cens? Pues, per una part, aquí ha treballat conjuntament diversos actors, a l'Ajuntament de Barcelona, l'Institut Municipal d'Informàtica, Aigües de Barcelona, que ha facilitat les dades dels habitatges amb baix o nul consum d'aigua, i sobretot i molt important, moltes persones de plans d'ocupació de Barcelona Activa que han fet el treball de camp d'anar a mirar realment que després els habitatges que pel baix consum d'aigua, perquè no hi havia ningú empadronat, etc., perquè eren d'alguna entitat financera, tenien ja bastant indicis d'aparèixer buit. Doncs una vegada confeccionat aquest llistat d'habitatges, hi ha hagut persones de plans d'ocupació de Barcelona Activa que han anat amb un qüestionari exhaustiu, com normalment se diu, patellant-se tota Barcelona, treballant molt, implicant-se molt per obtenir els resultats següents, que us explico. Del cens,
total de Barcelona, dels 825.000, s'han visitat 103.864 habitatges. Això vol dir el 12,6% total del parc d'habitatges de la ciutat, que és una barbaritat. Perquè si nosaltres afegíssim ara el que s'ha visitat perquè són d'entitats financeres, el que s'ha visitat perquè és habitatge de protecció oficial i el que s'ha visitat perquè ha format part del cens d'habitatges buits, amb indicis d'estats buits, hem fet una part molt important de control, jo crec que sense precedents, realment, no és perquè l'haguéssim fet nosaltres, és perquè és així. Perquè són aquestes les dades que hi ha. Abans no s'ha fet un control tan exhaustiu de l'ús dels habitatges a Barcelona. Llavors, quants habitatges hem trobat buits? Pues hem trobat 10.052 habitatges. Aquí estan els que apareixen desocupats, els que estan ocupats per domicili, per altres usos, sense determinar ocupació, o alguns que no s'ha pogut accedir per diferents motius. Nosaltres hem trobat 9.501 que ja provenien d'aquest llistat previ que havíem elaborat, més després 551 que hem trobat en el treball de camp. D'acord? I això representa un 1,22% del total d'habitatges buits de Barcelona. Això és no res. Això no arriba, bueno, per un mercat sa de cap de les maneres. És un número, i és un número que ja, havent-hi passant per 103.000 habitatges, podem dir que és un número que es pot extrapolar a la totalitat de la ciutat, i claríssimament, com dèiem algunes ponències aquest matí i demés, el mercat de Barcelona avui dia és absolutament escàs, insuficient i impossible de mantenir. A veure, a més, hi ha una altra dada bastant interessant i bastant important, que és que aquests 10.052 habitatges buits, la majoria, la immensa majoria, el 32,7%, porta menys d'un any buit. Això què vol dir? Que la rotació és superràpida. Superràpida. I després, entre un i dos anys buit, que són el 32,4%, que si després ho analitzem en profunditat, resulta que és que aquests és perquè alguns estan fent obres de redactació, si no, ni tan siquiera hi hauria això. Llavors, aquí tenim una dada que és una dada... Bueno, tot això que us estic explicant del cens és que realment ho vam tenir la setmana passada, eh? O sigui que encara hem d'acabar d'analitzar i d'aprofundir i de més, però aquí ja se'ns presenta una dada interessant per reflexionar. Si hem vist que tenim 10.000 habitatges buits, que és un no res i que representa 1,22% del total del parc de la ciutat, en canvi tenim un 1,7% del total d'habitatges de Barcelona que estan destinats a altres usos. Ojo, tenim més habitatges que s'estan destinant a segona residència, habitatges sense... Bueno, alguns habitatges sense títol legal, domicili temporal, habitatge d'ús turístic, etcètera, que els que estan realment buits. Aquesta és una dada per reflexionar, perquè potser empreses i oficines podien estar en la enorme quantitat de local que han trobat que buits. No? Aprofito per dir que en el cens no únicament s'ha mirat això, sinó que s'ha mirat també d'altres coses. Per exemple, finques amb necessitat de rehabilitació, locals que estaven desocupats, finques que no són accessibles, és a dir, s'ha determinat moltes més coses, moltes més característiques que no únicament els habitatges que estan buits. Llavors aquí hem trobat edificis en mal estat un 3,4%, que no és gaire, que això vol dir que les campanyes de rehabilitació com a mínim en façana funcionen i elements interiors, que no disposen d'ascensors, ojo, i que aquí ja comencem a tenir problemes, un 35,8%, i que l'entrada no és accessible per persones amb dificultat de mobilitat, i això sí que mereix també una reflexió, és el 69,8%. Nosaltres aquestes dades les hem aportat també pels companys de l'Ajuntament que estan treballant el Pla de Mobilitat de Barcelona perquè les incorporin i mirin si poden d'alguna manera treballar en aquest aspecte, perquè si la població es va fer gran, pues, Houston, tenim un problema.
A modo de resum del cens d'habitatges buits, que és més o menys el que he dit i que ens falta bastant, encara bastanta cuina per fer, però en definitiva que únicament l'1,22% dels habitatges de Barcelona estan desocupats, amb algunes diferències segons districte, perquè si és cert, bueno, està desglossat per districtes, per barris, per tot, és un treball que s'ha fet bastant feixuc i bastant acurat. Hi ha barris, per exemple, les Corts i Sarrià Sant Gervasi, òbviament no arriben a l'1%, no? Bueno, però n'hi ha altres, com a Trinitat Nova, pues que pugen a aquesta mitjana. Però la mitjana és aquesta, és de l'1,22%, i aquesta altra dada que us deia, de que hi ha més habitatges que es destinen a altres usos que habitatges buits. I després, que hem detectat, i a part de les que ja tenen detectat els companys que fan el control dels habitatges d'ús turístic, nosaltres mateixos hem detectat 881 habitatges més. És a dir, que no sé com està el tema, però crec que no han baixat gaire això de l'activitat turística. Bueno, i el que us comentava abans, que també s'han agafat dades per al Pla d'Accessibilitat Universal de Barcelona. Això en quant a censos i control, HPO, entitats financeres, etc. Referent a lo que la llei per dret a l'habitatge també denomina... Sí, ya te veo, ya te veo. Déjame, que solo una página, hombre. Va, rápido. Vale. Lo que són les altres situacions anòmales de l'habitatge, no? La sobreocupació, l'infrahabitatge, la inhabitabilitat. Bueno, dir que nosaltres, a la nostra unitat de l'INHAB, hem fet procediments referents a sancionadors per edificis o habitatges buits. Això és interessant, que no únicament hem fet habitatges, sinó per edificis. Declaració d'infrahabitatge, d'inhabitabilitat i el sancionador per infrahabitatge. És cert que s'han fet pocs, però és que això de l'infrahabitatge també té la seva enjúndia. És a dir, en un mercat on no hi ha habitatge, sabem que hi ha persones que viuen en infrahabitatge, però les faràs fora per què? Per millorar o empitjorar? Bueno, això és una altra reflexió que deixo aquí pels entesos. Per sobreocupació, la veritat és que hem fet diverses inspeccions, però en realitat sobreocupació hem arribat a determinar que n'hi ha poques, curiosament, que moltes vegades, perquè la llei permet, ja sabeu, que si són familiars o etcètera, no es considera sobreocupació, i quan ha hagut algun dubte, doncs són familiars i no pots aplicar-la directament les normes d'habitabilitat. Moltes vegades es tracta senzillament de mala convivència, soroll o coses d'aquestes. I després, el que sí que també que hem posat en funcionament, sancionadors, ordres d'execució forçosa de les obres necessàries per al compliment dels requisits d'habilitat dels habitatges del Real Decret Llei 1 del 2015, això l'hem posat en marxa, hem fet algunes ordres d'execució forçosa i també us he de dir que hem cobrat dos sancionadors per aquest això, que és difícil, però l'hem cobrat. Pots felicitar-nos, eh? Ara després. Gràcies. Vull dir, perquè la llei era vostra, però l'hem aplicat nosaltres. Per tant, som els primers que l'hem... No, per res. La llei és de tots, però vull dir, d'iniciativa vostra, anem a dir-ho així. Després, els sancionadors derivats del control de l'ús del parc de PO, que aquí hem de dir que no hi ha absolutament cap intenció recaptatòria per part de l'Ajuntament, sinó que el que hi ha és fomentar o que la gent se n'adoni que l'ha d'utilitzar normalment, que no el pot jugar en sobrepreu, que no el pot jugar sense autorització i sobretot que no poden tenir més d'un habitatge de protecció oficial pel seu ús, com que n'hi ha alguns que han tingut dos i tres. Bueno, i això també està derivant en sancionadors, però que sobretot el que s'intenta és que la gent, si té l'habitatge PO buit, doncs que el cedeixi a la borsa d'habitatge de lloguer social o que en faci ús adjudicant-lo amb una família, amb el corresponent permís. Després també he començat un procediment sancionador per assetjament o discriminació, que com sabeu estava previst a la llei per dret a l'habitatge i que no fins ara tampoc no s'havia posat en marxa perquè una mica també havia quedat com a apartat perquè el mateix Codi Penal ja preveu
ja preveu pues, bueno, una pena i una, i una, diguem, està un tipus penal, l'article 72, per aquesta mateixa infracció. Però són coses diferents a la vegada i que també poden ser complementàries i bueno, estem en ello a veure si... Perquè casos, us puc assegurar, que si n'hi ha casos d'infrahabitatge, d'assetjament i discriminació, n'hi ha moltíssim en aquesta ciutat. Després també en vam provar i el sancionador per no inscripció d'un habitatge en el registre d'habitatges buits o ocupat sense títol habilitant de la Generalitat de Catalunya, i també us he de dir que han cobrat algunes sancions. I finalment, l'expropiació temporal de l'ús de l'habitatge, que està prevista a l'article 15 de la llei 4/2016, que m'acaben d'enviar un correu abans d'entrar aquí, que sembla ser que portem dos per primera vegada, a Junta de Govern per la seva aprovació i també serem els primers en expropiar l'ús de dos habitatges. Sembla que han passat. S'ha aprovat avui. Pues ja està. I res més. A partir d'aquí, doncs, moltes gràcies, repeteixo, i si voleu alguna, fer alguna pregunta, pues al final. Molt bé. Bé, Núria, molt bé. Vulguis. Doncs bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Avui jo els hi parlaré una mica dels temes de rehabilitació, què és obra, que això ho deixarem una mica més pel final. Donaré unes quantes dades, perquè efectivament doncs, hi ha tota una sèrie de dades dels ajuts a la rehabilitació que ha treballat l'Ajuntament, però jo també voldria una mica parlar de conceptes, perquè la rehabilitació... de sempre ha sigut una miqueta la germana petita, la germana pobra de lo que és el món de la construcció. No? Si bé això no es justifica econòmicament, no es justifica perquè tots sabem que la rehabilitació és una activitat econòmica que té uns rendiments com qualsevol altra activitat econòmica. El que passa que sí que és veritat que no és una activitat fàcil. Té dues pegues fonamentals, a la meva, segons el meu punt de vista, no? Una d'elles és la gestió de la rehabilitació, perquè quan estem parlant de rehabilitació i de gestió sempre estem parlant d'edificis on hi ha gent vivint, per tant, amb interessos diferents, amb possibilitats econòmiques diferents, amb situacions familiars molt diferents. Per tant, posar d'acord a la gent sempre és molt difícil. I un segon tema, que també em sembla bàsic i molt important, que és tot el tema del finançament de les obres. Perquè, evidentment, és difícil per unes famílies i per moltes famílies, i sobretot en aquests temps de crisi que hem passat i que encara cuegen de manera molt important, doncs trobar a vegades la possibilitat de tenir uns imports econòmics de cop i volta per pagar unes obres no és fàcil, malgrat hi hagin uns ajuts, que després en parlarem, però així i tot, per la resta de les obres que no estan ajudades i que acostumen a ser la majoria, el percentatge major de les obres, doncs naturalment fa falta un finançament. És un dels temes recurrents que també s'ha treballat des de fa molt de temps, però encara no s'ha tret l'aigua clara, és la manera de trobar uns crèdits que es puguin donar a les comunitats, les entitats bancàries, i que no suposin hipotecar els habitatges, perquè és una desproporció per una banda, però esclar, a més això els significa a les famílies i a les comunitats que hagin d'accedir a aquests préstecs haver de passar per uns interessos molt més elevats que no pas si fossin els hipotecaris. Per tant, això, aquest és un tema superimportant que crec que estem todavía, que encara estem pendents. Perdó. Conceptualment, diguem-ne, jo distingiria tres graus de rehabilitació. No? D'una banda tenim la rehabilitació dels barris, d'una altra banda tenim la rehabilitació dels edificis i d'una altra banda tenim la rehabilitació de l'interior dels habitatges o dels habitatges. Crec que totes tres són importants, tot i que quan més gran és l'extensió i més gent involucrada hi ha en un procés de rehabilitació, el procés és molt més complex i molt més complicat. Això fa que, per tant, tot el que són rehabilitacions de barris, si no són normalment liderades per l'administració, en aquest cas l'Ajuntament de Barcelona ho ha fet amb uns quants barris, doncs si no és per aquest lideratge que hi hagi d'un ens supra, diguem-ne, dels edificis, supra veïnal, això no tira endavant. I això no tira endavant doncs, perquè és molt difícil que la gent, això que pel que he comentat abans. No? L'Ajuntament de Barcelona ha fet, des de fa anys, ha fet una sèrie d'experiments i en aquests últims anys ha fet unes rehabilitacions molt interessants d'alguns barris.
de manera més o menys completa, també d'acord amb les necessitats del propi barri. Per exemple, doncs, s'ha entrat a Can Peguera, que és un barri doncs, que tots coneixeu ara, que estava a la corda fluixa, tota la rehabilitació, i ara s'està doncs, treballant en el manteniment d'unes casetes antigues, diguem-ne, una mica de patrimoni històric, però adaptant tot el barri a les necessitats actuals. S'ha treballat amb uns altres barris amb potser uns conceptes més parcials, però, per exemple, com és a Canyelles, amb tot el tema de la rehabilitació energètica de les façanes. S'ha treballat en molts altres barris també en diferents conceptes, en temes de mobilitat, en temes d'espai públic, etc. I això, ja dic, insisteixo, que l'Ajuntament hi ha destinat tota una sèrie de quantitats econòmiques importants, però sobretot el que es distingeix aquest tipus de rehabilitacions crec que és aquesta gestió liderada per part de l'administració. Després tenim l'escala de l'edifici, aquí tenim una escala, diguem-ne, no tan complicada, però que déu-n'hi-do també a vegades, que és posar d'acord els veïns i les escales. No? Per promoure aquesta rehabilitació és històric el tema de les subvencions, els ajuts a les rehabilitacions. Això, després parlarem una mica de les quantitats, que jo tenia un PowerPoint per aquí, no sé si està posat, ho sabeu? Ha d'estar. A veure si el passo o... Aquí, mira-te'l, aquí està, vale, perfecte. Aquí, perdó, m'he passat. Aquí tenim unes dades d'imports que s'han destinat a la rehabilitació en aquests últims 4 anys. Com podreu veure, les dades són importants. Estan anualment, la del 2019 naturalment encara no hi és, després parlarem de la convocatòria, però sí que aquests imports són molt més elevats que anys anteriors, això també... Ui, perdó. Ah, vale, s'ha saltat aquesta pàgina. Bueno, perdó. Doncs aquí hi ha aquests imports s'han incrementat molt en aquests últims 4 anys i així i tot que han donat servei a moltíssims habitatges. Aquí teniu les dades dels expedients i dels habitatges que s'han rehabilitat, però aquestes convocatòries que es fan anualment s'esgoten immediatament perquè la necessitat encara seria molt més elevada si hi haguessin més recursos. No? Això ajuda, això que us deia abans, de la manca, de la dificultat de tenir un finançament adequat, perquè hi ha moltes famílies que potser, si tinguessin aquest finançament, no tindrien la necessitat de recórrer als ajuts, però com que no el tenen, doncs finalment s'acaba recorrent al que tens a mà, que són els ajuts a fons perdut que dona l'Ajuntament. Aquí, sobretot, també tenim números de les instal·lacions d'ascensors. Aquesta és una dada, com ha comentat la Font Santa, als quals l'Ajuntament i les comunitats i les persones en general hi són molt sensibles, perquè efectivament un dels grans problemes que hi ha amb la gent gran quan tenim l'expectativa de vida que tenim, que cada dia la tenim més elevada, és doncs, la dificultat de la mobilitat quan estàs en edificis que no tenen ascensor i vius en plantes elevades. No? Aquí també tindrem unes altres dades més, que és amb la convocatòria dels elements comuns, que és la general, que hi ha hagut durant aquests anys, la del 2018 parlo aquí en concret, i aquí introduïm dues convocatòries noves que s'han introduït l'any 2018 i que crec que val la pena de fer-hi una mica d'esment perquè suposen un salt qualitatiu, diguem-ne, amb el que s'havia treballat fins ara. Normalment les convocatòries dels ajuts són, o sigui, tramitar un expedient d'ajuts és una qüestió bastant complicada, ja sigui per un edifici, si no tenen a l'edifici la sort de tenir o bé un president o algun membre de la comunitat que sigui més o menys tècnic, que coneixi els procediments, que sàpiga moure's amb aquestes qüestions i que hi entengui una mica, doncs aquests procediments són realment molt complicats. Què ha passat durant molts anys? Des que aquests ajuts han anat directament a les famílies, a les comunitats que han tingut algú dintre de la comunitat amb aquestes capacitats. Però això no vol dir que des del punt de vista econòmic i social hagin sigut les comunitats amb més necessitat. Precisament per això que us deia, les comunitats amb més necessitat a vegades i sovint no tenen dintre de la seva comunitat alguna persona o algun coneixement d'algú que pugui ajudar en aquestes tramitacions. Aleshores, això els dificulta molt també, si no és amb l'ajuda de l'administració, cosa que també s'està fent, a vegades s'han quedat al marge. Llavors, què s'ha fet a l'Ajuntament? S'han distingit dues convocatòries específiques dedicades a algun d'aquests temes. Per una banda, la convocatòria de finques d'alta complexitat, com veieu aquí,
per determinar aquest concepte, l'Ajuntament va estudiar, diguem-ne, a través de la universitat, quins eren els barris amb considerables de més alta vulnerabilitat dintre del que és la ciutat de Barcelona. Aquest estudi és molt interessant, està mapificat i es pot consultar, i aquí tens la visibilitat de veure a on realment els edificis amb més mal estat estan en els barris amb més dificultats econòmiques. Vull dir, tampoc no estem dient res de nou, però sí que interessava conèixer i situar aquestes necessitats, no? A partir d'aquesta situació, d'aquesta radiografia, l'Ajuntament ha convocat aquestes convocatòries específiques per a aquests edificis i, per tant, amb uns requeriments i amb unes, per accedir a aquestes convocatòries que donaven prioritat en aquesta situació d'aquests edificis. El qual ha sigut interessant perquè ha sigut una mica la garantia de que una bona part dels ajuts a la rehabilitació han anat a parar en aquestes edificis amb més dificultat. Per tant, aquest és un punt que s'ha iniciat, ja dic, en el 2018, ara es continuarà el 2019, etcètera. Vull dir, és una idea que crec que funciona bé. Una altra convocatòria molt específica, la veiem aquí baix, és la de l'interior dels habitatges. Alguns dedicats a borsa i alguns altres doncs, a famílies, diguem-ne. Però, en tot cas, aquest interior d'habitatges, que fins ara no era una de les prioritats de les convocatòries d'ajuts a la rehabilitació, en els temps actuals que tenim, en què sabem que tots els temes de pobresa energètica van molt directament vinculats a la situació dels propis habitatges, doncs també tenen una nova visibilitat i una nova vessant que crec que també fa molt interessant aquest tipus d'especificitat d'aquestes convocatòries. Van dedicades especialment a la gent, als interiors dels habitatges, per millorar aquestes situacions. Això, per tant, també ha sigut una novetat d'aquest últim any 2018 i doncs que en aquest últim any 2019, en aquest proper any 2019, es seguirà treballant amb totes aquestes qüestions. Val. Per acabar amb el tema d'aquest de les subvencions, bueno, parlaré una mica de que conceptualment ha sigut un canvi estratègic, diguem-ne, això de cara als ajuts. El qual no vol dir que les convocatòries d'ajuts normalment que la gent és capaç de tramitar també tenen el seu benefici. Tenen el seu benefici doble, diguem-ne, jo diria jo. D'una banda, són exemplars, és a dir, amb això de la rehabilitació funciona molt l'exemple, diguem-ne, del que han fet els veïns, no? Diguem, moltes vegades a l'hora d'encetar un procés d'aquests hi ha una certa desconfiança, un cert desconeixement i és natural, però en canvi si veus que ho han fet els del costat o els d'un altre barri, la gent comença a tenir coneixement d'aquestes situacions i amb la qual aquest benefici el tenen i a més són uns ajuts que podríem dir que no li surten cars a l'administració perquè no tenen gestió. O sigui, no tenen gestió per part de l'administració. Per tant, donar uns diners a una comunitat que aconsegueix fer ella sola aquesta feina també té un benefici des d'aquest aspecte exemplar, diguem-ne, pedagògic. I a més, per descomptat, té un benefici econòmic, perquè tots sabem, hi ha una mica de dubtes amb aquestes proporcions, però que quan es destina un euro a uns ajuts a fons perdut teòrics de rehabilitació, es poden convertir en 3 o amb 4, depèn una mica del tipus d'obra, depèn una mica de les estadístiques i de les circumstàncies de les rehabilitacions i de com es fan els números. Però en principi són multiplicadors. Els efectes de la rehabilitació són multiplicadors, per tant, són molt interessants. I també econòmicament tenen encara un altre benefici, i és que tenen garantit un retorn. Tenen garantit un retorn perquè són fons públics, però generen llicències d'obra, generen valor patrimonial, generen increments d'IBI, generen IVA, etc. Tot això té un retorn a l'administració, encara que sigui indirecte i no precisament sempre a l'administració que promou l'ajut. Però en tot cas, vull dir que amb un càlcul econòmic és beneficiós tot el que sigui donar ajuts teòricament a fons perdut que acaben revertint en un benefici de tots, no? Diguem-ne. Per tant, totes aquestes qüestions fan que tot aquest tema dels ajuts sigui interessant i sigui, crec, positiu de seguir-los fent. No?
Aquí tenim una mica els números de la convocatòria del 2019, que és una convocatòria no tan elevada com la del 2018. Estem en uns períodes que també s'ha demostrat que aquestes quantitats tan importants com hem vist en els quadres anteriors que s'han dedicat a les convocatòries d'anys anteriors no es poden mantenir sempre. És un tema de sostenibilitat econòmica, en aquest cas de l'Ajuntament de Barcelona, no? I del Consorci de l'Habitatge participat també per la Generalitat i pel Ministeri. Per tant, és necessari, i aquí ve una mica parlar de futur. Parlar de futur amb uns termes no només d'ajuts a la rehabilitació. I aquí crec que hem de fer tots plegats un esforç d'imaginació i de gestió i d'idees, de posar-hi interès en el tema, perquè crec que hi ha molts exemples en altres països europeus que jo crec que podríem copiar. Algunes coses les hem anat copiant, altres no tant. Un dels temes que crec bàsic i molt important és el tema dels conceptes energètics. És a dir, fins a totes aquestes convocatòries d'ajuts, hi ha un número de l'últim any, que me'l sé de memòria, perquè aquí no està reflexat en el PowerPoint, que després me n'he adonat que estava oblidat, i és que d'uns 1.200 edificis que han entrat en la convocatòria del 2018, 350-370, estic parlant ara de memòria, però és d'aquest ordre, han demanat una part dels ajuts per millores energètiques dels seus edificis. No? És un percentatge que és un 30% aproximadament, no passa d'aquí. Però és interessant perquè és una mica més de l'any anterior i una mica més de l'any, dos anys anteriors, etc. El concepte de la rehabilitació energètica jo crec que l'hem d'incorporar de manera sí o sí. És a dir, no pot haver-hi rehabilitació que no sigui energètica. Avui en dia ja no podem parlar d'això. No només perquè les directives europees ens estan apretant cada dia més amb aquestes qüestions, perquè ja sabem tots els efectes del canvi climàtic, els compromisos de rebaixar emissions de CO2, etc., en uns anys vista, que ara no m'hi entretinc amb tot això, però són exigents, són importants. Per tant, això ens fa pensar que no pot ser coses que passen avui en dia encara, que és que es rehabiliten façanes però no s'hi posa o no es mira l'aïllament d'aquestes façanes. O es rehabiliten cobertes perquè tenen humitats o perquè... i no es posen els aïllaments de les cobertes. Aquest tema crec que avui en dia no ens el podem permetre. No? Va haver-hi als anys 90, al començament dels 90, a cavall de la Barcelona Olímpica, molts recordareu la campanya del Barcelona Posa't Guapa. Barcelona Posa't Guapa va ser una campanya que inicialment era una campanya voluntària, és a dir, no obligava a ningú a rehabilitar les façanes d'aquella campanya. Donava uns ajuts si ho feies, però no era obligatòria. Però la ciutat la va fer seva, aquesta campanya. La ciutat la va fer seva d'una manera que va sentir que valia la pena doncs, rentar-li la cara a Barcelona, encara que és un concepte que avui en dia no ens sembla ja massa correcte, però en aquell moment va funcionar. Després això ha derivat en altres millores constructives de les façanes, i tal, però inicialment el concepte era aquest. Jo penso que ara, aquí a Barcelona, ens hem de plantejar una campanya que sigui la de Barcelona sigues més autosuficient energèticament parlant. És a dir, l'autosuficiència energètica, que és el que ens porta la rehabilitació energètica, és un valor i un concepte que crec que ven, que avui dia pot vendre. L'altre dia no sé qui deia, és que el concepte de l'estalvi, energètic com a tal, és molt avorrit, és un concepte molt pobre, perquè és veritat, tenim una ciutat que tenim el privilegi de tenir un clima excepcional. I per tant, l'estalvi, per molt que rehabilitem, sí que estalviarem, però potser no serà tant com perquè ens faci justificar unes inversions importants en rehabilitació energètica o en instal·lació de plaques solars, o etc. Però el que crec que sí que és un concepte positiu és el de l'autosuficiència energètica. No dependre dels preus de l'energia, no dependre de les endesses, de les gasos naturals, tal com ho estem fent fins ara. Utilitzar el privilegi i la sort que tenim de tenir el sol que tenim, que ens podria donar un percentatge d'energia produïda per nosaltres mateixos, importantíssim. Ciutats del nord d'Europa ho estan fent. Aquí és un pecat no fer-ho, diguem-ne, o sigui, perquè estem despreciant i perdent una oportunitat, m'entens? M'enteneu el que volia dir? Vaja, per tant, penso que aquest és un tema de futur que crec que estaria molt bé de treballar-hi. No? Això és una altra cosa. Ja vull acabar perquè ja m'han passat a mi la targeta i no vull fer com la Fonsanta, que s'ha passat tantíssim.
No. I deixava de parlar, després ja no podia continuar. Ja està, ja està. Vaig molt de pressa. Només vull explicar en 2 minuts què és OBRA. OBRA es va fundar l'any 2013. És el que se'n diu l'Observatori per la Rehabilitació Arquitectònica. En aquest observatori hi participen, aquí ho teniu, els socis fundadors van ser doncs, tots aquests que teniu aquí, és a dir, totes les associacions i col·legis professionals i administracions que estan d'alguna manera vinculades amb el món de la rehabilitació. Aquesta associació, OBRA, ha tingut uns períodes de... Inicialment va començar a funcionar, després va tenir uns períodes de baixa i últimament, des de fa un any, s'ha tornat a posar en marxa amb renovat esforç i amb interès. Per què creiem que és important això d'OBRA? Primer perquè aglutina a tots els agents que d'alguna manera o altra estan vinculats a la rehabilitació, no? En la darrera assemblea d'OBRA, que va ser fa una setmana, s'hi van incorporar nous membres atenent doncs, a les necessitats i els requeriments dels temps moderns. S'hi va incorporar la Fundació Habitat 3, s'hi va incorporar una entitat financera, com és el Banc de Sabadell, s'hi va incorporar l'Agència de l'Energia de Barcelona, perquè creiem que per aquest concepte que us comentava abans és bàsic. Per tant, OBRA en aquests moments està començant a treballar en posar-se al dia amb totes aquestes qüestions i també en treballar amb estratègies i amb formes d'incentivar, de modernitzar i de dinamitzar la rehabilitació en tots els camps. Jo penso que tenim molta feina per endavant, efectivament, vull dir, bueno, la Junta Directiva, això d'aquí, les noves incorporacions, això que us deia, i aquí tenim una mica amb el que estem treballant, no? Vull dir, a banda de tot el tema de les convocatòries, que per descomptat crec que ha de seguir, però estem parlant amb tots els temes de comunicació, actualitzar totes aquestes qüestions, revistes, webs, etc etc. Estem parlant de fer un conveni amb l'Observatori Metropolità de l'Habitatge per poder tenir dades més complertes i més actuals que ens permetin orientar les polítiques de rehabilitació. Estem parlant d'intentar de reflexionar sobre la fiscalitat de les subvencions i de la gent que rep les subvencions, totes aquestes coses. Estic al final ja hi vaig. I després estem parlant de totes aquestes qüestions. Ah, veus? Em semblava a mi, ara tinc 3 minuts. S'ha equivocat de cartell. Bueno, un, perquè m'he despistat. Sí, amb un, despistat, amb un, ja en tindré prou. No, només deia això perquè penso que el futur és la rehabilitació, no? Estem parlant de que les ciutats, les grans ciutats, en molts aspectes s'estan fent difícilment governables quan accedeixen a determinades mides. Estem parlant de donar-li als barris l'entitat, la potència que poden arribar a tenir com a ciutats petites que després es poden veure envoltats, vull dir, i lligats per una gran metròpolis, com és el cas de Barcelona. M'està caient aquest trast. Però el que vull dir és que, en tot cas, això passa perquè la rehabilitació en tots els estaments i en qualsevol barri de les grans ciutats és un dels temes fonamentals per garantir que la gent no hagi de marxar, per garantir que la gent tingui una millor qualitat de vida, per garantir que no hi hagi problemes de pobresa energètica i per totes aquestes qüestions. Bueno, ja ho deixo aquí, ja que m'heu fet aquesta trampa, ja us la respecto. Va, aprofiteu. Gràcies, eh? Gràcies. S'estén? Sí. Bueno, jo m'han convidat a explicar-vos una experiència... No? Ara? Sí, vale. Pues això, que m'han convidat a explicar l'experiència de Santa Coloma en la renovació, diguem, agregada, que és el cas del Pla de Rehabilitació Municipal, que li van posar aquest nom una mica, bueno, més mediàtic, no? De Santa Coloma renovem els barris. Jo he portat molta informació, l'he intentat sintetitzar en 4, 5, 6 diapositives i bueno, segurament em deixaré moltes coses a explicar, però
Això és una mica el que intenta explicar és la situació inicial de Santa Coloma, que és la mateixa que la d'algunes parts de Barcelona i de l'àrea metropolitana, no? En el nostre cas tenim un municipi que és un municipi molt compacte, perquè tot i que tenim 7 quilòmetres quadrats, només tenim 4,5 quilòmetres de sòl urbà consolidat, està tot consolidat, i en aquí pues, vivim 120.000 habitants, en 6.000 edificis residencials i un total de 51.000 habitatges. El qual us dona una idea de la compacitat de la ciutat i el volum de massa a rehabilitar que tenim, perquè tot aquest parc edificat, la gran majoria, ara ho veurem als mapes, és més antic de 30 i de 40 anys. Bueno, nosaltres, en el nostre municipi, aquí hi ha unes dades de llicències de l'any 2015, que el que ens venia a dir és que la rehabilitació dintre del municipi es feia sobretot a iniciativa de la comunitat, però això representava només el 49% i estava sempre associat a les subvencions a fons perdut que podien accedir les comunitats. I aquí hi havia molta part del que la Núria ha dit abans, de que això depenia molt de si les comunitats estaven estructurades o tenien una persona responsable que sabia gestionar les subvencions, etc. I precisament el que es detectava és que aquells barris que tenien més necessitats de rehabilitació, perquè eren els barris més vulnerables, és on no rehabilitava ningú, perquè les comunitats no es posaven d'acord i no tenien a ningú que tirés del carro de la rehabilitació. Bueno, aquí tenim una imatge de lo que seria el parc edificat de Santa Coloma. Llavors, van començar a intentar tenir un mapa del parc edificat, que seria la següent. En realitat vam elaborar tres mapes. Aquests mapes estan fets amb les dades del cadastre i treballant per seccions censals. Santa Coloma té unes 99 seccions censals, que són agrupacions d'illes, per població, més o menys, i número d'habitatges. No són exactament totes iguals, però són aproximades. Llavors, aquí nosaltres el que vam fer va ser mapificar les dades del cadastre en quant a l'antiguitat dels edificis, i això ens podia donar una reflexió. La primera seria en quant a l'obligació de passar la ITE, la segona en quant a la presència o no de l'aïllament tèrmic, i la tercera en quant a la presència o no d'ascensor. Bueno, aquí, al final, perquè sapigueu que vam fer una mica una reflexió i aquí a baix tenim unes dades. Hi ha algunes seccions censals. La gran majoria del municipi té més del 50% dels edificis que són anteriors al 72, és a dir, que estarien en obligació de passar la ITE. No tenim dades dels edificis que han passat la ITE a Santa Coloma. No les tenim perquè potser no hem treballat suficient per obtenir-les, no? Però intuïm, perquè ho estem veient ara, que fins fa un parell d'anys no s'ha tornat a reactivar el tema de les ITEs quan la GN ha començat a notificar a les comunitats la seva obligació. Fins llavors, les comunitats no estaven fent res i, per tant, si no hi havien, si no es posaven d'acord i, a més, les subvencions eren complicades de demanar, doncs no rehabilitaven. El següent mapa el que ens donava una idea era de la capacitat d'aïllament que tenien els edificis. I aquí el que ens dona és que el 100% dels edificis pràcticament no podem garantir que tinguin aïllament, perquè són edificis anteriors a 1980, que era quan va aparèixer la primera norma que obligava a col·locar aïllament tèrmic a les cambres. Llavors, amb aquesta perspectiva, doncs no podem, podríem dir que tenim uns edificis a Santa Coloma poc aïllats, poc confortables, diguem. I la tercera, que va ser una mica més complicada, era intentar analitzar l'existència o no d'ascensor en els edificis residencials. Aquí, intuïtivament, sempre més o menys tenim clar que aproximadament el 70% dels edificis de Santa Coloma no té ascensor, i estem parlant d'edificis de planta baixa més 3 cap amunt, i a més és que les possibilitats de col·locar ascensor són baixíssimes per la configuració dels edificis. Bueno, a partir d'aquí, això que us explico és una mica al revés de com ho hem fet, però diguem que l'argument, o sigui, tot
el discurs argumentari ve en aquest ordre. A partir d'aquí vam explorar com podíem tirar endavant la rehabilitació des de l'Ajuntament, o sigui, com a iniciativa pública, diguem. I, bueno, vam investigar a partir de la proposta dels regidors d'aquell moment i a través de la llei de l'habitatge i també d'una llei que va aparèixer just el 2013, que era la llei de rehabilitació, pues semblava que s'obrien mecanismes. La llei de l'habitatge sempre havia contemplat l'existència de les àrees de conservació i rehabilitació, però com que era una cosa tan genèrica i tan oberta, jo crec que només Barcelona s'havia atrevit a tirar endavant alguna àrea de conservació. La resta és que si tu no tens diners propis o no pots subvencionar una part des de l'Ajuntament, és molt complicat de tirar-ho endavant. Llavors, en paral·lel, el 2013 va sortir la llei de rehabilitació, que sí que tenia uns articles determinats, dos o tres, que facultaven a l'administració local a obligar a les comunitats de propietaris a rehabilitar els seus edificis si no estaven complint amb els requisits d'habitabilitat, solidesa i l'altre, que no me'n recordo, accessibilitat, diguem, els tres requisits que hi havia. En aquell moment, quan nosaltres vam iniciar la prova pilot, que li diem, vam tirar d'aquestes dues figures, no? Llavors, el que és el pla de rehabilitació ja el tenim configurat d'aquesta manera. A partir de l'estudi d'abans, aquí surten unes taques que serien els sectors de rehabilitació que tenim intenció en els pròxims 20 anys de poder anar rehabilitant edificis, no? En funció de les condicions que hem parlat dels mapes d'abans, però també de la vulnerabilitat dels barris. Encara que l'antiguitat dels edificis pot ser la mateixa, depenent de la zona on estan de la ciutat, doncs són més vulnerables o menys. Llavors nosaltres tenim el que és el sector sud, que és la imatge que hi ha aquí, que són els barris de Fondo, Santa Rosa i Raval, que és on hi ha els sectors, diguem, amb rendes més baixes i més vulnerables de la ciutat, on les comunitats estan més desestructurades i on vam detectar que la rehabilitació, quan hi havia subvencions, no s'estava fent. Bueno, el primer sector de rehabilitació serien quatre àrees de conservació. Hem intentat endreçar i fer un esquema. Cada sector de rehabilitació serien quatre o cinc àrees de conservació i cada àrea de conservació estaríem parlant entre 300 i 400 habitatges. 350, 400 habitatges. Que això ve a ser entre 30 i 40 edificis, més o menys. De moment, hem fet una, que l'hem acabat el 2018, i ara tenim engegada, diguem, la segona i pensada la tercera. Però els esforços que ara intentaré repassar ràpidament, que suposen gestionar una àrea de conservació i rehabilitació amb aquest mètode en una administració local com la nostra, són enormes. Llavors, aquí vam fer una optimització fa uns anys, d'un calendari com molt optimista, que veiem que no arribem i que anem fent el que podem. Al final de la presentació hi ha el calendari que ahir vaig fer el recompte i per acabar Pirineus, des de que van començar, hem trigat 7 anys. I les quotes dels veïns s'acabaran de pagar als 8 anys, 8 anys i mig, que és quan s'acaba tot. Ara us explico de les quotes. Però a la següent, que volem allargar el termini per pagar les quotes, el termini des de que comencem fins que acabem, estimem que seran 10 anys, més o menys. Amb la qual això significa rehabilitar 32 edificis, entre 350 i 400 habitatges. Vull dir, és un esforç gran. Aquí he intentat posar els trets principals en què consisteix el pla de rehabilitació, no? El primer que fem és declarar una àrea de conservació i rehabilitació en base a la llei de l'habitatge i nomenem l'Ajuntament com a administració actuant. Això, amb això, quan hi havia la llei de rehabilitació, n'hi havia prou per tirar endavant la rehabilitació, estiguessin o no els veïns a favor. ¿Vale? La llei de rehabilitació, que va passar a ser la llei del terra fos, del sol i regeneració urbana, va ser impugnada per la Generalitat, amb la qual cosa ara mateix aquells articles que nosaltres fèiem servir estan derogats, o estan, no sé com se li diu exactament, però no són aplicables, diguem. Llavors, clar, nosaltres vam fer servir una figura, però com a complement, que era la figura del conveni amb les comunitats. Ara, en el pla de rehabilitació, aquesta figura és un requisit.
És a dir, nosaltres aprovem la delimitació de l'àrea, ens nomenem com a administració actuant l'Ajuntament, però adjuntem, aprovem en paral·lel un conveni amb les comunitats en les quals elles estan d'acord en que nosaltres siguem promotors, diguem, d'aquesta rehabilitació. Amb aquest conveni, l'Ajuntament el que fa és seguir un procediment públic, contractació de les obres, dels tècnics, dels projectes, tota l'assistència tècnica, etc. I en el mateix conveni també ens autoritzen a sol·licitar les subvencions en nom d'ells, que és un altre tema, com deia la Núria, que és molt complicat per les comunitats. Llavors, nosaltres el que fem és ens autoritzen, ens habiliten per demanar la subvenció de rehabilitació en el seu nom. I al final, diguem que la part potser més novedosa de tot això és que és l'Ajuntament qui executa les obres amb una empresa contractada, amb un procediment públic, però les obres finalment les paguen els propietaris mitjançant quotes mensuals. És a dir, l'Ajuntament al final acaba sent un agent finançador, però és un agent finançador que no cobra interessos, que no és una entitat bancària amb la qual les comunitats tenen bastant més confiança i que no cobra la quota a la comunitat, cobra la quota al propietari individual, amb la qual cosa els problemes de morositat que tenen les comunitats els absorbeix l'Ajuntament, no la comunitat. Vale? Cadascú s'ha de preocupar de pagar la quota que li toca a cadascú. Llavors, amb aquest esquema, més o menys, una mica, ja us he dit que una mica ha canviat, vale? És com vam tirar endavant la prova pilot, que és l'àrea de conservació i rehabilitació de Pirineus. Aquesta àrea està constituïda per 32 edificis, 32 finques, un total de 386 habitatges i locals, són 360 habitatges i 26 locals, i 639 propietaris, que és la part més difícil de gestionar. Llavors, bueno, aquí hi ha una mica un esquema, d'aquest esquema el més interessant, diguem, és vam fer molta feina la primera vegada, molta feina d'estudis previs, de reconeixement de les finques, vam fer una mena d'IT prèvia amb personal propi de l'Ajuntament, amb el Servei de Disciplina Urbanística, el Servei de Mediació i Convivència ens va ajudar a entrar a totes les finques, vull dir, hi va haver 2 anys de picar molta pedra, molta pedra, molta pedra, molta pedra, en totes les comunitats perquè ningú es creia que això que dèiem que faríem, ho faríem. Al final, tot i que els anàvem a explicar que els hi obligàvem, els explicàvem també que els hi ajudàvem amb el tema del finançament i que a més volien que signessin un acord amb nosaltres. I les 32 comunitats, no, 31, van signar aquest conveni. Aquí hi ha algunes característiques extrapolables a molts barris de Santa Coloma i de l'entorn metropolità, que és que en aquest cas, per exemple, el quesito que veieu aquí al mig, el que ens indica és que els propietaris que hi viuen en aquest sector són menys del 50%. En concret, aquestes dades són de l'any passat. Al principi no van començar així, sinó que els percentatges han anat canviant. Però, vamos, en aquest quadre el que tenim és que pràcticament la meitat dels habitatges corresponen a propietaris que no hi viuen en aquell barri. El 33% correspon a residents i un 19, entre un 19 i un 20% correspon a entitats bancàries i empreses. Això és molt, eh? Parlant de la vessant, diguem, del paisatge urbà, es va considerar necessari per un tema d'identificació amb la ciutat, de pertenença al barri, que es convoqués un concurs de paisatge urbà per intentar donar un caràcter diferent a la rehabilitació que faríem aquí. Al final, aquest caràcter diferent l'hem s'ha enfocat una mica en la part cromàtica i compositiva. És a dir, uns edificis que no tenien, diguem, cap punt d'identificació pròpia, al final, en un carrer, veurem les fotos del final, els edificis acaben tenint un caràcter propi, no? I creen un paisatge urbà a la ciutat que us haig de dir que és bastant polèmic. Vale? I aquí al final bueno, hi ha un quadre una mica del tipus de rehabilitació. Falten les instal·lacions, que no sé per què ens ho van deixar, però perquè veieu, el que fem és una rehabilitació integral de tot l'envolupant, tant les façanes com la coberta, els patis de llums i les mitgeres, i després, en molts casos, instal·lacions. No sé si vaig molt a poc. Bueno, la part que té més pes, a part de
que funcioni com una contractació pública o que funcioni com una rehabilitació privada, que seria una barreja de les dues coses, és la gestió. O sigui, la gestió de les àrees de conservació o d'aquesta figura que nosaltres fem servir és, bueno, el que he dit abans, picar pedra. Vull dir, al final és reunir-se una i una altra vegada amb les comunitats de propietaris, conèixer molt bé com funcionen, que seria el punt 2 aquest que teniu a la dreta, no? En les diferents reunions. O sigui, per garantir l'èxit d'aquesta primera experiència... Ostres! Això... Bueno, pues havíem de conèixer molt bé amb qui havíem de tractar, no? I ens hem conegut bastant i, bueno, ha funcionat. També ha sigut el punt de partida per fer la segona. El boca a boca ha funcionat i la segona àrea està al costat de la primera i, per tant, els veïns que se senten satisfets en la primera experiència parlen amb els altres veuen el que hem fet i allò acaba funcionant una mica com és el boca a boca. Però hi ha una altra part de la gestió que és completament interna, que és la gestió del cobrament de les quotes. Aquesta part és la que dintre de l'Ajuntament ens crea més enemics, els que hem tirat endavant tot això. Perquè la gestió del cobrament de les quotes a través del sistema de recaptació convencional d'un ajuntament és brutal. Vull dir, hi ha una persona que dedica gran part de la seva feina en gestionar un padró de cobrament, perquè els canvis en la titularitat dels habitatges són constants. En aquest barri, aquest quesito que us he ensenyat abans, ha anat canviant, és a dir, cada vegada hi ha més bancs que són propietaris, cada vegada hi ha més transmissions dels habitatges i, per tant, el cobrament de la quota se li ha de fer al propietari actual o al propietari vigent. I això significa una feina d'anar actualitzant aquest padró que a la vegada està associat amb un aplicatiu informàtic que a la vegada va associat amb una recaptació, etc, etc. Molt complicat. Aquí teniu una mica els tres sistemes de pagament o les tres alternatives que contemplen el pla de rehabilitació. El sistema convencional és pagar en quotes. ¿Vale? Aquí he posat 60, perquè al Pirineu eren 60 perquè eren 5 anys. A la següent àrea de rehabilitació hem incorporat ascensors i, per tant, les comunitats que es col·loquin un ascensor, aquest període per pagar quotes s'amplia a 10 anys. ¿Vale? L'altre sistema seria 50-50, que es pagava el 50% al principi i el 50% al final de les obres. I l'última és un ajut municipal, que al final és com una mena de subvenció, que també ens agafàvem una mica a algo que havia fet Barcelona en algun cas, amb ascensors, em sembla, i a la llei de rehabilitació que també ho contemplava, que és que si la gent que no podia pagar, complint amb uns requisits, podia sol·licitar que l'Ajuntament posi els diners a canvi, bueno, i fer la inscripció de la càrrega al registre d'això. al registre de la propietat. Vale. Bueno, és important els coeficients. El 52% de les entitats, parlem, no de propietaris, de les entitats va demanar el pagament en quotes mensuals, que és el pagament més còmode. I això vol dir que hem hagut de fer uns projectes i una rehabilitació que puguin assumir una quota mensual. És a dir, si nosaltres en un barri amb problemes de baixes rentes ens hi queden quotes de 200 euros al mes, no haurien ni signat el conveni. Vull dir, quan anaven a signar el conveni havien de portar la taula amb la quota que li quedava a cada veí perquè poguessin signar. Per això també la rehabilitació que hem fet és com molt de mínims. I això és... Bueno, vaig. El 24% ha escollit el 50-50. Molts no l'han escollit, sinó que per defecte se'ls hi aplicava, però això és entrar molt en detall. El 19% correspon als bancs i només un 5% va demanar l'ajut de la inscripció al registre. És a dir, tot i que hi havia pràcticament el 40% dels propietaris complien els requisits per demanar l'ajuda, la gent no vol demanar aquesta ajuda i inscriure al registre una càrrega que quedarà pels seus hereus. Això és positiu. Llavors, actualment, a mitjans de 2018, com estem? Pues el 78% de les quotes s'estan pagant amb normalitat, les quotes mensuals, hi ha un 15% de morositat, de quotes impagades, que té 50.000 variants i que no us detallaré. I després un 7% de quotes que s'anticipen. Els aspectes tècnics passo molt ràpid, però jo crec que hi ha tres coses per fer reflexió. La millora de l'eficiència energètica.
Jo també crec que s'ha de rehabilitar amb millora de l'eficiència energètica als edificis, però crec que hi ha zones de la ciutat on això suposa un cost d'inversió que no poden assumir. Per tant, s'ha d'acabar limitant fins a on arribem en la millora energètica. I això va relacionat amb el tema de les subvencions. La majoria de les subvencions per actuacions de millora energètica et demanen o que milloris un 30% l'eficiència energètica de l'edifici, basant-te en el certificat d'eficiència energètica, o bé que canvis de lletra. Això depèn d'on vingui la subvenció. Per fer això has de fer una actuació més global encara. Has de fer coses que nosaltres no hem fet, com canviar les finestres. No les canviem. Nosaltres hem fet aïllament amb SATE, amb aïllament exterior, en totes les parts opaques de l'edifici, totes les façanes. Les cobertes en aquest cas tampoc les hem aïllat. Hem resolt tots els problemes d'estanquitat. Llavors, això quina conseqüència té? Que no podem accedir, aquestes comunitats no poden accedir a subvencions per millora energètica o de l'eficiència energètica. És una reflexió. Ja. Vale. El tema de l'ascensor, bueno, tenim, com he dit abans, molts problemes perquè els nuclis d'escala no, és impossible encabir un ascensor de les normatiu, diguem, llavors s'hauria de fer normes flexibles, que ja n'hi ha, o sigui, el Codi Tècnic ja va fer el 2017, em sembla, una flexibilització del tema dels ascensors. I l'altre, molt important per mi, concretament, perquè és una batalla, que és el tema dels cossos, els volums disconformes, que ens trobem a la ciutat, que no han estat regularitzats, que estan allà, i que al final ens plantegem qui ha d'assumir el cost de rehabilitació d'aquests cossos que en un moment donat un propietari particularment, sense avenir-se amb ningú, el va col·locar allà, ningú ha fet res, això ha prescrit i això forma part de la comunitat. Ens hem trobat coses molt bèsties a Pirineus. I ara ja acabo. Aquí hi ha tot un... Mentre mireu les fotos de l'abans i després, vale? Que aquí es veu... I el cas de baix és un cas molt significatiu dels cossos afegits. Veureu que a la part de l'esquerra hi havia totes unes terrasses de l'àtic que tenien allà doncs, habitacles varis. No? Hem aconseguit que ho treguin, però no ho hem aconseguit amb ordres d'execució, no, hem aconseguit parlant 50.000 vegades amb el propietari. I hi ha vegades que no hem aconseguit perquè el que tenen a fora és una cuina. I si tenen a fora una cuina o una sala o alguna cosa així, has de remodelar tot el pis per tornar a deixar això en les condicions originals. Però això el que provoca és que si tu has de mantenir aquest cos afegit, segurament no estàs resolent un problema d'estanquitat en l'edifici. I això ens està passant també. Bueno, què he fet amb les ulleres? Ah, vale. Va, vinga, ràpid. Lo del període d'implantació ja us ho he dit abans. El portar aquesta rehabilitació des de l'administració fa que no siguem gaire àgils. D'aquí ve el tema del termini. Vull dir, els procediments administratius que hem de seguir, les notificacions, és una cosa en temps i en esforç és brutal. Llavors, no sé si l'administració digital, l'administració electrònica ens ajudarà a resoldre això, perquè en aquests barris no està molt implantada, però bueno, podria ser una sortida. Després, ja us ho he dit, el tema de la gestió administrativa i econòmica per cobrar. Després també hem vist que el perfil dels tècnics, els arquitectes tècnics, etc., s'ha d'adaptar més a aquest tipus d'actuació. Quan fem rehabilitació hem d'acostumar-nos a tractar amb les comunitats encara que no ens agradi, perquè és que si no, no el resultat final no serà compatible amb les seves expectatives, diguem. Lo de les subvencions. Ens hem trobat que algunes de les subvencions no contemplen que l'Ajuntament actuï en nom dels propietaris amb aquesta demanda agregada. Llavors, clar, estàs intentant resoldre un problema en un barri concret i et costa d'arribar a les subvencions. I el tema de l'IVA és escandalós, és a dir, en la situació en què una administració fa de promotor intermediari en la rehabilitació, passa a ser directament una aplicació de l'IVA convencional del 21%. En canvi, si són les pròpies comunitats les que rehabiliten, poden aplicar l'IVA reduït. I això ho hem intentat canviar amb el Ministeri d'Hisenda i no hi ha hagut manera. L'esforç financer, això és un tema important que potser poder tirar endavant aquest tipus de rehabilitació en una administració com la nostra
significa un esforç financer del tresoreria de l'Ajuntament, perquè nosaltres estem pagant unes obres en dos anys i mig, que recuperarem els diners, i no tots, en 5 anys. Llavors, clar, aquí hi ha un tema de tresoreria que l'Ajuntament ha d'estar disposat a assumir aquesta càrrega. Llavors, si hi hagués una altra administració o algun supramunicipal... Bueno, les entitats bancàries sempre acaben amb altres coses, però bueno, sí. Sí, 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 sí. Diguem que hauria d'haver una possibilitat de que hi hagués com una bossa de diners que permetés arrencar les rehabilitacions amb aquest sistema i després anar recuperant. El que fem nosaltres, però que ho faci un altre posant els diners. Bueno, el tema de l'eficiència energètica ja ho he dit i ja està. I després sí, la lectura de la rehabilitació agregada per barri, jo crec que en aquests barris amb comunitats desestructurades és l'únic sistema que tenim per millorar els edificis. L'administració, concretament a Santa Coloma, porta des dels 80 millorant l'espai públic. Tota la inversió municipal es destina en equipaments, en verd i en carrers i en vials. Però el que és l'edifici, la part privada, si no els hi ajudem, hi ha barris que mai milloraran. No sé, ja està. Moltes gràcies per les exposicions, han estat molt interessants. Potser de menys a menys, de més gran a més petit, podem acabar dient que potser els barris ens els hem de replantejar des de les polítiques d'habitatge, no tant amb la filosofia històrica de com s'han plantejat les polítiques d'habitatge, sinó com cal replantejar les polítiques urbanes en relació a l'habitatge. Amb temes de rehabilitació, un tema interessant que potser avui no ha sortit, però que contínuament està sobre la taula, és el tema del confort. Com millora la qualitat de vida de les persones la rehabilitació energètica. També és cert que moltes vegades la rehabilitació energètica en famílies molt vulnerables és l'última de les seves preocupacions. Però en qualsevol cas, des del punt de vista comunitari, des del punt de vista col·lectiu, és un factor a tenir en compte també des dels plantejaments de barri i de ciutat. I finalment, per suposat, els mínims. Aquests mínims que són absolutament necessaris, però que no hauríem de parlar de mínims, sinó potser d'òptims, però que en qualsevol cas la normativa marca aquests mínims i que com a mínim es compleixin. No? Bé, em sap greu, però no hi ha temps per més, amb la qual moltes gràcies a tots i ho deixem aquí. Gràcies.